Xavier Mas Granotto i Francesc Alemany Sureda són els guanyadors del primer certamen de poesia Salvador Iborra. Els poemaris Renills de Cavall Negre i Pòtol, respectivament, han seduït el jurat. L'entrega dels guardons va omplir ahir vespre la casa del poble d'Esporles en una nit on no hi van faltar les reivindicacions polítiques. També hi van rebre els Premis Art Jove d'enguany una cinquantena de joves de totes les Balears. Es posa així el punt final al programa cultural Art Jove, en el qual hi han participat 275 joves de les Illes, que són més de 25 més que ho feren l'any passat. Aquests premis trobo que són superguais i supernecessaris, perquè a part de que puguis tenir una remuneració econòmica, no?, fan que tinguis ganes de fer feina, saps?, i que te vegis valorada i més enllà de la gent que sempre t'ha vist. El que més vos agrada és el grau de participació que hi ha hagut en cada vessant i en cada disciplina.